Si el cel segueix tan serè gaires setmanes més, les restriccions d'aigua seran una realitat a l'agost o fins i tot abans si el consum es dispara a l'estiu i no plou. De fet, fa mesos que alguns ajuntaments tallen l'aigua als domicilis. Sí, home, encara tornaran a fer això. Ara bé, això podria passar de forma generalitzada? Hosti, tu, que aquí no surt aigua? Hosti, tu, que ja hi tornem a ser, tio. No pot ser. Ja tornem a estar aquí. Collons, aquí tampoc surt aigua, tio. Hòstia, que no ve sola, eh? Aquesta no ve sola. Aquí n'hi ha 3 més. Hòstia, aquí tampoc surt aigua, nen. Hòstia, tu, aquí no n'hi ha ni 2, ni 3, ni 4, ni 5, ni 6. Ma che bella